es fan 34 vegades, cada vegada amb cantaires diferents. 17 concerts són aquí, a l'auditori, i els altres 17 són a Olot, Manresa, Vilafranca, Granollers i Mataró. En total, la cantaran uns 18.500 nens i nenes de diferents escoles de primària de tot el país. Aquest any per primera vegada, però amb perspectives de continuïtat també es fa a algunes ciutats de Madrid. Estem molt contents d'aquesta col·laboració cultural amb la Universitat Carlos III. Benvinguts al meu vaixell. Una de les grans closques de nau meravelloses que solquen els oceans. Heus aquí un gran exponent en l'art de navegació. L'horitzó i aquesta tripulació tan ferma que manté la integritat d'aquest navili. Senyora directora del meu cor. Com veuen, no és fàcil ser un capità pirata.
Soledat amb Montserrat